Anem a parlar d'esports aquí amb el nostre convidat d'avui, en Ramon Canela, que ell és fundador i CEO del Club Fitness Dir, però que ve ara mateix en representació d'aquesta plataforma Esports Som Tots. Ramon, molt bona tarda. Bona tarda. Ho hem explicat abans, una plataforma que es presenta en societat ara fa poc, que representa un 75% dels practicants d'esports i activitat física a Catalunya. Ara veurem exactament per què neix, perquè dèiem, la vostra plataforma es presenta públicament ara fa res. Explica'ns quina és la raó, per què es crea aquesta plataforma Tots som Esport? La raó és molt senzilla. De sobte veiem que l'UFEC, que és qui representa els clubs, federacions i tal, que ells han creat una ILP, han presentat que han presentat al Parlament i que no ens representa. O sigui, aquesta ILP representa només el que és el món dels clubs, federacions i UFEC. Llavors, quan hem vist que això s'ha fet en silenci, per dir-ho així, portant un any fent-ho i parlant amb les federacions, però parlant molt per sobre. O sigui, tots ells s'han vist que se'ls ha dit, escolta, mira que això que ens convé molt perquè l'UFEC i les federacions i el món federatiu té que estar més recolzat i presentem aquesta ILP. Quan això es va fer, el secretari general de l'Esport va veure que hi havia coses molt estranyes, no pròpies d'una llei, perquè deixava molta gent fora del que era el món de l'esport. I que el món federatiu potser representa actualment un 15 o un 20% de la població que fa activitat física, o que fa esport més aviat. Vull dir, poder fa 30 anys enrere tenien un pes específic molt important, les federacions, els clubs i tal, però al néixer tot el desenvolupament que ha tingut la necessitat de fer activitat física ha fet que aquesta balança es decanti. Llavors, què passa? Que la UFEC, amb un ànim de protagonisme molt gran, vol decidir a l'esport de Catalunya. I nosaltres no hi estem d'acord. No estem d'acord que una part de la societat catalana mani a la resta. I d'aquí ve aquest eslògan que diu que el 25% no representa el 100%. Llavors, qui està dintre de la plataforma d'esports Esports Som Tots, diguéssim? Bueno, tots, excepte el que és la Unió de Federacions. Com us heu posat d'acord? Perquè, clar, és el que deies tu, la Unió de Federacions segurament és més senzill posar-se d'acord, organitzar-se a través per crear una ILP, perquè són organismes que fa molt de temps que funcionen com a lobbies de pressió també. A vosaltres és un terreny que no estava explorat, segurament, fins ara? No, ells, jo crec que la majoria de federacions i clubs no han estat prou informats i ha sigut una cosa més de dir, escolta'm, a tu què et sembla? Perquè mira, amb això aconseguiríem això i allò i el de més enllà i això ens aniria molt bé perquè ara actualment el govern ha anat restringint els fons que anaven a parar a l'UFEC, que és qui reparteix els diners a les federacions i tal, i llavors dir, escolta, d'aquesta manera ara crearem un ens nou que es diu la Unió Esportiva de Catalunya, que aquesta és la que hauria de rebre uns ingressos que provindrien de totes aquelles persones que fan activitat física i altres que estan en esdeveniments al carrer. Que no depenen de federacions directament? No, alguns poder sí, perquè estan als dos llocs, però el que veiem nosaltres és que no pot ser... O sigui, si nosaltres a Catalunya volem tenir aquesta representativitat a través de l'esport, que es guanyen campionats, que tenim màrquet, que tenim gent molt bona i tal i qual, si volem, això jo crec, entenem, que ha de ser el govern qui aporti els diners necessaris perquè això s'aguanti. Ara bé, d'aquí a que a través del sistema esportiu, que la gent que fa esport a gimnasos, a on sigui tal, tothom que faci activitat física hagi d'aportar uns diners i tenir una assegurança que també la facilitaria aquesta entitat, no, això no pot ser. O sigui, o tots els catalans aportem diners per lluir les federacions o, del contrari, no pot ser que els que facin activitat física hagin d'aportar diners
i en canvi els que no fan activitat física no aportin uns diners perquè llueixi les federacions, els clubs i l'UFEC. Llavors, jo crec que això ha sigut, i deixeu-m'ho dir així, ha sigut un invent d'aquells amb una nit de dir, mira, aviam si cola això. I això s'ha fet dins del període del 155. I entrem a això i, escolta, com tots la resta, i a més és que a l'esport és molt ampli el ventall d'opcions que té, no? Vull dir, es pot considerar que el senyor que es tira en parapent està fent esport, es pot considerar que el senyor que baixa pel riu doncs també fa esport. Llavors, no ens ha semblat de mal gust que s'hagi fet amb bastanta nocturnitat. I ens estranya que hi hagin presidents de clubs i federacions, que hi ha gent molt valuosa i molt competent, que no hagin posat fre a aquesta iniciativa que, evidentment, és que no pot sortir de cap de les maneres. O sigui, no hauria de sortir, no s'hauria d'acceptar que una part de la ciutadania hagi de contribuir a que l'UFEC, els clubs i les federacions, doncs rebin uns diners i estigui tothom obligat a pagar una assegurança. I, a més, aquí, tot això a la UEC. I, bueno, però què és la UEC? No, la UEC és un ens que seria el que se'n cuidaria de recollir tot això i ens ho repartiria, no? Llavors, escolta, si això està inventat, tenim la Secretaria General de l'Esport, tenim el Consell de l'Esport Català, i això ja funciona així. Si als últims temps hi ha hagut problemes amb què no s'ha pogut aportar els diners que s'hagués volgut, doncs això ho ha patit la sanitat, ho ha patit tothom. Doncs aquests senyors també ho han de patir. El que no pot ser és que una part de la ciutadania hagi de contribuir a que uns altres senyors que volen fer campionats, volen tenir copes, medalles, tal, ho haguem de pagar. Creiem que això ha de venir del diner públic, sense més. És un projecte de llei, aquest de la llei de l'esport, que també ha trobat reticències per part d'alguns clubs més modestos, sobretot, etc. És igualment, aquesta proposta està tirant endavant? Igualment, Ramon? O sigui, està en marxa? O després de que vosaltres poséssiu el crit al cel, que hi haguessin altres sectors de l'esport que també posessin el crit al cel, que s'hagi aixecat una mica el peu de l'accelerador a veure com funciona? O està tirant endavant igualment? Bueno, hi ha el risc que tiri endavant igualment per la situació política que estem visquent i que això al final, d'alguna manera, es pogués colar. Però jo crec que el govern no ho pot acceptar, sigui el que sigui, no pot acceptar que, aviam, si totes aquestes activitats que porten a obtenir medalles, a obtenir campionats, a obtenir tot, si tot això estava controlat o dirigit o regulat per la secretaria, pel govern, doncs molt bé, però ara el que es pretén és que des d'uns diners que venen de les entitats esportives, de tothom que fa activitat física, vagin a passar a la UEC, ja no és diner públic. Qui ho controlarà, això? I aquí està el problema. O sigui, nosaltres veiem que això s'ha pensat... Vosaltres apunteu que fins i tot està pensat per acabar amb un monopoli privat de la gestió de l'esport a Catalunya. Sí, perquè no acaba aquí. Hi ha més punts, com és el decidir on hi han d'haver instal·lacions i on no. Això dependria de la UEC. Sí, clar. Que és un ens que s'ha creat fora dels organismes públics. És un ens que el dirigirà l'UFEC i les federacions. És que jo crec que s'està intentant privatitzar tot el sistema d'esport de Catalunya. O sigui, nosaltres ara demà volem fer una cursa pel carrer, hem de demanar aquest taxa especial i l'assegurança. Bé, això crea un altre conflicte. És que per demanar això resulta que jo tinc que donar totes les dades, no? Vol dir que ens tindrà tot el big data de totes les persones que fan esport a Catalunya. Això és el que volem? Jo crec que no. Això és monopolitzar l'esport de Catalunya. Jo crec que de cap de les maneres això pot acceptar-se, no? I d'aquí ve que ens hem mobilitzat i hem dit, bueno, escolta, farem el que calgui perquè això no acabi el port que vol acabar, no?
Quines són les propostes o les coses que diria la plataforma? Escolta, per què no en lloc de fer-ho així ho fem això? Hi ha alternatives o ara mateix s'està creant o s'està repensant aquesta alternativa, Ramon? Aviam, la plataforma el que es dona compte de que cada dia hi ha més persones que s'hi adhereixen. Perquè diuen, és que no podem acceptar això. Però és que inclús, tot i que no ho diguin, hi ha federacions que no hi estan d'acord. I hi ha clubs que no hi estan d'acord, perquè no se'ls hi ha llegit tota la ILP. O sigui que s'ha dit, no, nosaltres captarem més diners, esteu d'acord? Sí, esteu d'acord? Doncs mira, adheriu-s'hi i tal. Clar, la resta de l'esport de Catalunya, que és molt àmplia, avui és molt àmplia, vull dir, DIR mateix suposa entre un 4 i un 5% de la població de Barcelona. Llavors, nosaltres no hi podem estar d'acord. No podem estar d'acord que els nostres 90.000 clients hagin d'estar pagant un import revolucionari, per dir-ho així, amb una assegurança perquè després hi hagi uns senyors que estan en uns clubs, en unes federacions. O sigui, tot està molt enredat, perquè a més, aviam, els clubs, la seva finalitat quina és? Era un club, és una sèrie de socis que som 4 amics, que volem fer un club, fem un club, cadascú tenim una part de la propietat del club i això té uns avantatges fiscals, té uns avantatges de tota mena, no? Bé, però és que ara ells ja agafen abonats. Estan fent una labor comercial, empresarial. Llavors, doncs, inclús es fan la competència entre ells, perquè si l'UFEC obre instal·lacions que n'està obrint i agafant concessions, resulta que està fent competència a federacions o a clubs, quan la seva missió no és aquesta, la seva missió és regular el món federatiu, no generar negoci a través d'activitats que ja algunes les fan les pròpies federacions i els clubs, és que no s'entén. O sigui, el poder no... Per exemple, no sé, els clubs privats, què fas? Doncs procures tenir unes instal·lacions, procures atreure el públic, procures fer tot des de baix. I si pots, fas publicitat i fomentes a l'esport. Això gasten molts diners fomentant l'esport. DIR porta 40 anys gastant diners fomentant l'esport. Clar, aquí no és que nosaltres fomentem l'esport. Bé, fomentem l'esport, però esteu obrint centres de fitness, entitats que són sense ànim de lucre. Llavors, jo crec que la UFEC creu que tot és possible i que s'ha de fer el que ells volen i no hi podem estar d'acord. No hi està d'acord ni els consells escolars, ni les universitats, ni els centres esportius privats, ni els gimnasos, ni ningú hi està d'acord. Llavors, per això ens hem unit, hem fet aquesta plataforma i cada dia que passa veiem més adhesions. Però veiem que el problema és que aquesta gent de clubs i federacions i tal no se'ls ha explicat ben bé el que es volia, perquè a ningú veu amb bons ulls que una part de la població hagi de portar uns diners perquè els clubs i les federacions i l'UFEC puguin fer la seva vida, però creixent també fent instal·lacions. És que no. Aquesta falta d'explicació, que ara dèiem el dilluns 3 de febrer, a les 12, hi ha organitzada una taula de debat moderada al respecte sobre la nova llei de l'esport i l'activitat física, que actualment està en tràmit, com deies, al Parlament de Catalunya, i vosaltres hi participeu. Aquí és necessari fer aquesta pedagogia, diguéssim, explicar el que passa aquí? Jo crec que sí, perquè, mira, ahir jo mateix estava a la Gala del Deporte, que normalment DIR cada any hi entrega un premi, i per allà hi havia el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, hi havia el senyor Esteve de l'UFEC i tal, i em ve i em diu, escolta'm, no, és que no entenc perquè esteu en contra i tal i qual. I clar, dic, home, com vols que estiguem d'acord? Si això s'ha fet pràcticament amb nocturnitat i s'ha fet sense explicar-ho, perquè molta gent ens ve i diu que jo no sabia que això tenia aquesta finalitat i tal. O sigui, diner públic que estava controlat, lògicament, pel Secretari General de l'Esport i tal, i que si s'oferien uns programes per rebre uns diners, aquests programes s'han de complir i s'han de controlar si realment s'han fet per poder pensar que aquest diner s'ha portat a bon port. Això a través de la UEC es perd el control. Es perd el control i amb una persona que sigui molt ambiciosa, la que hi sigui,
la que hi hagi en un moment a l'UFEC, doncs clar, és descontrolat. Creiem que és totalment desordenat, s'ha fet això amb nocturnitat. Quan la Secretaria General d'Esports se'n va adonar, van córrer, doncs, escolta'm, no, doncs mirem de buscar un consens perquè d'aquesta manera, doncs, tal i qual, i vosaltres podeu retirar la ILP. No, nosaltres la ILP no la retirem, nosaltres la deixem igual. Però clar, poder comptaven amb que al moment polític actual potser hi haurien unes eleccions i la ILP queda i en canvi doncs, el que va presentar la Secretaria General de l'Esport, això es perdrà, no? No, anirem veient. Escolta, no sé, tu venies per parlar de la plataforma Esports on Badalona, aprofitem que tenim aquí com a fundador i CEO del DIR, un DIR a Badalona. Està en els plans o no està en els plans? Bueno, en més d'una ocasió he vingut a veure locals a Badalona, sí. Sí, a mi és un lloc que em fa especial il·lusió. El que passa és que poder tenir en compte que l'Ajuntament de Barcelona té 42 instal·lacions, jo he volgut més protegir-me tenint més instal·lacions a Barcelona per si de cas, no? I llavors, màxim vaig fer un a Sant Cugat, però, bueno, ara estan fent franquícies, però no ho fa directament DIR, ho fan uns tercers, i això sí que han anat a Vic, a Manresa, a Terrassa, a Sabadell, a Granollers, no? I estan extenent, però amb instal·lacions petites. Però a mi ja m'hagués agradat. Quan hi havia el cinema, doncs que ara hi ha el Metropolitan, doncs jo aquell cinema hi vaig anar darrere també, per poder fer una instal·lació. Bueno, m'hagués fet il·lusió, però de moment no ha pogut ser. Ramon, moltíssimes gràcies per venir aquí a parlar d'aquesta plataforma Esports Som Tots. Estarem pendents de tot plegat com vagi. Moltes gràcies a vosaltres per l'interès que heu pres per aquest tema.